Miquel. Hola. Com estàs? Molt bé, i tu? Doncs vine aquí un altre cop a veure't. Avui ens toca parlar de la generositat. Sí. Quina relació has tingut tu amb el valor de la generositat, de la teva biografia, diguem-ne? He tingut una relació com la pot tenir qualsevol persona, per una banda, és a dir, considero que és un valor molt, molt important i que és la clau de volta de moltes coses, però també he tingut la sort de poder-la experimentar d'una forma molt diferent, i això va vinculat una miqueta a la meva experiència laboral i biogràfica fa un temps a la Xina. Per raons laborals, doncs em vaig haver de desplaçar amb la meva feina anterior a la Xina i tenir la possibilitat de dirigir equips de treball xinesos en allà, i vaig veure que una de les múltiples diferències culturals que hi ha entre Orient i Occident, entre la Xina i Europa en particular, doncs era del concepte de generositat. Nosaltres tenim la idea de la generositat aquí com una entrega molt explícita, molt oberta i molt visible de la nostra intimitat, pot ser, i en canvi en allà la generositat és percebuda d'una manera molt més interioritzada. Molt bé, doncs seguim parlant de llibres. Des de Porteus, què heu editat en relació a la generositat? En relació a la generositat tenim aquest llibre del Descartes, que és una selecció de textos que va fer en Salvi Turró, és un especialista en la seva obra, selecció de textos ètics, però que li donen una especial importància justament en aquest concepte. És a dir, per a Descartes la generositat és la clau de volta del comportament ètic. I després tenim un volum adreçat als infants. Sí, adreçat als infants hi ha aquest llibre, que es diu La petita teixidora d'històries. És un àlbum il·lustrat que mostra la història d'una nena que teixeix roba, amb la qual doncs vesteix tot el poble on viu, però aquesta roba està feta de paraules. Ella conrea el seu hort paraules i amb les paraules fa roba. Arriba un dia en què ella necessita regalar al poble molta roba, ningú sap ben bé per què, ella ni tan sols tampoc no ho sap, però té aquesta necessitat de generositat, d'entregar molta roba al poble, de fer una flassada immensa que cobreixi tot el poble, i després es descobreix que esclata una guerra. Esclata una guerra, però justament perquè el poble està cobert de paraules teixides per aquesta noia, que ha sentit la necessitat de regalar això a tot el poble, doncs aquest queda protegit de la guerra. Molt bé, Miquel, doncs ens emportem els llibres i ens serviran per fer aquest recorregut al llarg de la generositat. Moltes gràcies. A tu. Fins la propera. Benvinguts a Valors.tv, un programa on parlem de les coses que importen. Avui parlarem de la generositat i ho farem de la mà de l'Aixa Miró. Ella està just darrere meu, aquí a una sala de la Mútua de Terrassa, fent una conferència per a gent gran. Quan acabi aquesta conferència podrem parlar amb ella. És generós el qui té la virtut del do, el qui té la facilitat per donar el que té i no tan sols el que posseeix, sinó el que és com a persona. L'home generós es desprèn d'allò que té, d'allò que és seu, amb afany de cooperar i de participar en la configuració de vincles de convivència. Francesc Torralba, 100 valors per viure. Què tal, Aixa? Molt bé. Una estona d'emocions hem vist que estaves visquent, també tu, no només els que t'escoltaven, sinó tu també. Sí, una estona d'emoció, sobretot perquè
hi ha coses que superen, no? Hi ha situacions que, o una frase que et diuen i t'emociones i et deixes portar per la situació, no? Però el més bonic ha sigut és que te n'adones que donant sempre acabes rebent molt més del que tu dones. I això és una cosa que al llarg de la vida, jo porto molts anys fent xerrades i fent coses aquestes, me n'adono que tinc la gran sort de que la recompensa que tinc a canvi és es duplica, es triplica i això ho omple tot. Hi havia una frase del Paolo Coelho que deia que tots portem una motxilla en què anem posant tot el record, la gent que vivim, amb la que estem, i que si de tant en tant no expliquem, no expressem, no donem, no repartim, no compartim les coses, ens quedem amb la motxilla plena i per tant no podem viure amb les coses. Per tant, de tant, això de xerrar, d'explicar un conte, de compartir, de donar el temps, oferir temps, et fa que la motxilla vagi buidant-se de totes les experiències i també d'aquesta manera pots complir amb noves experiències i amb noves vivències i per tant tenir la capacitat de donar moltes més coses més endavant. Molt bé, doncs avui precisament parlarem de la generositat amb tu i en aquest espai el primer que farem és anar a veure el director general de la Mútua Terrassa, ja que t'han convidat a tu, ja que ens lliga amb el tema que volíem treballar, doncs l'anem a veure i a veure què ens explica. Molt bé, d'acord? Doncs vinga, anem-hi. Bon dia. Bon dia. Tot bé? Sí. Bueno, seiem, us explico una miqueta d'això, xerrem una estona. Sí, sí, fantàstic. Molt bé. Adéu, per favor. El camp sanitari és pel que més se'ns coneix, però no són ni els nostres orígens ni tot el que fem. No? La Mútua, evidentment, com tu dius, neix a Terrassa, pel nom que té va néixer a Terrassa, va néixer fa ja uns quants dies, nosaltres diem que som centenàriament joves. Per què? Perquè ja portem 110 anys ja, i per tant dius, home, uns 100 anys ja els tenim, però ens agrada sentir-nos joves. No? Neix per necessitats de l'època, el tombant del segle XIX cap al segle XX, no? Hi havia revolució industrial a Terrassa, talers, treballadors, gent que venia de fora, i en aquells moments doncs, la gent que s'accidentava no cobrava salari, no treballaves, no cobraves. No? Llavors bueno, es van agrupar els empresaris, els industrials d'aquella època per tal de doncs, tots junts constituir uns fons per poder pagar el salari dels treballadors quan estaven accidentats. A partir d'aquí, ja us podeu imaginar, no? Doncs, ja que paguem doncs, quan no poden treballar per l'accident de treball, paguem també si tenen una malaltia comuna. Ja que fem això, per què no ajudem a curar-los? Per què no tenim doncs, uns mínims serveis mèdics? Per què no els operem? Per què no construïm una clínica, ja que tenim una clínica, per què no doncs els parts es feien a casa abans, no? Per què no els parts no els fem en un entorn doncs, més sanitari? I a partir d'aquí va sorgint tot, és a dir, els orígens són com una entitat més d'assegurança, una entitat sense afany de lucre des de sempre, es manté això encara a l'actualitat, comencem com una entitat d'assegurança, però molt ràpidament esdevenim una entitat sanitària. Tenim una mica de tot, no? Tenim unitats de trastorns de demències, tenim unitats que tenen doncs, persones amb greus discapacitats físiques i psíquiques, tenim una miqueta de tot, toquem una mica tot plegat. Una mica lligat amb el tema d'avui, no de la generositat, doncs jo crec que la gent que treballa aquí a l'hospital fa això, no? Uns actes de generositat cada moment, no? Imagina't, cada dia milers d'actes, no? Els professionals que estan a tot arreu, uns 3.500 professionals en total, no? Doncs cada acte que fan d'alguna manera, evidentment que ho fan perquè és la seva professió i perquè tenen un salari, no? Però segur que va molt més enllà del que poden percebre com a contraprestació del seu salari. Són actes de generositat constants, és evident. Jo volia lligar amb el principi d'elles, no? Una sèrie d'empresaris d'aquí de Terrassa decideixen, doncs, ja que no hi ha una xarxa pública en aquell moment d'atenció sanitària, decideixen generar-la ells, no? I també és un acte de generositat en el seu moment perquè també es podria no haver fet, no? Llavors hi ha una gent amb consciència social, de fet això ha passat al país a molts llocs i la gran xarxa que tenim d'hospitals en general fins a cert moment, no? Que la iniciativa pública comença a construir-ne, sorgeix una miqueta d'aquí, no? de la pròpia generositat de la gent del país envers aquells que són més febles. El model català es basa en això, en el moment de les transferències és això, que tenim en el país, que s'ha anat creant per diferents iniciatives, agrupem-ho, ajuntem-ho tot, perquè el que es tracta és de donar servei, de donar solució als ciutadans. Molt bé, doncs també gràcies per la generositat de cedir-nos uns minuts del temps. A vosaltres per venir, Aixa. Hem estat encantats, molt bé. Per mi ha estat un plaer estar aquí, compartir i veure que
que feu cada dia moltes coses per millorar la vida, no? I canviar el món, no? Una miqueta. Ho intentem. Molt bé, doncs ja hem fet aquesta primera part del programa d'avui. Ara ens anem cap a Barcelona. Molt bé. Anirem a veure en Jordi Roglà, el director de Càritas. El coneixes? Sí, sí que el conec, sí. Amb ell treballarem la generositat des d'un punt de vista teòric. Molt bé. Moltes gràcies. Vinga, anem-hi. Bona tarda. Com estàs? Benvinguts, benvinguts a Càritas. Sisplau, gràcies. La il·lusió és nostra. A tu per recollir-nos. Estigueu convençuts, un altre món és possible. Tot el que sigui aportar cap als demés, el nostre convenciment de que un altre món és possible, no notaràs els resultats ja, demà, els notaràs a poc a poc. I l'Aixa ja ho ha fet solament que ha arribat. La pau que transmet l'Aixa, amb aquest somriure, amb aquesta forma de fer. I per això voldria que l'Aixa, encara que és una persona que es domina molt a si mateixa, li voldria fer un petit regal per aquells moments en què no es domini totalment a si mateixa, o que necessiti en algun moment. És un cor que es pot així. És un cor que pot. I per tant, em voldria, Aixa, fer entrega d'aquest petit obsequi. Ja comencem amb regal. Ai, però hauríem de fer la part de teòrica, no? Abans de que ens regals. No és un regal, això és un petit compartir d'algú que és la nostra forma de sentir. Molt bé. Endavant, doncs. Sisplau, seu aquí, després jo passo endavant. El que estem percebint és que la societat està canviant. La societat fa uns anys tenia moltes persones que dintre del seu projecte de vida estava el participar en activitats d'entitats que fessin acció social. En aquest moment això ha canviat. En comptes de participant, moltes persones el que estan fent és compartir allò que tenen i allò que necessiten per arribar a final de mes, quan parlem en el tema econòmic, perquè això ells saben que hi ha altres persones que ho necessiten més que ells i volen fer alguna cosa per millorar aquella situació d'aquelles persones. Però la generositat no és un tema que sigui exclusivament econòmic. L'Aixa és generosa. És generosa perquè ens transmet amb aquesta empatia que té una pau interior. Els demés tenim la sort de compartir amb ella aquesta pau interior. I això que ella fa no és el mateix que jo puc fer. Sí, li dic, hola, què tal? Ella ho està fent, traient del seu interior tot el que és la seva forma d'expressar. Això també és generositat. No s'ho queda per ella. Ho ens ho està donant als demés. I això és el que volem en tot moment fer a Càritas. El que no podem fer en cap moment és actuar com una agència de solidaritat. Ens té de distingir la forma de fer. I la forma de fer és estimant els demés, amb la nostra generositat i sempre sense esperar cap contrapartida. Déu-n'hi-do, per ser la primera resposta. Creus que tenim, per tant, una visió de la generositat molt... com ho diria, molt concreta, molt d'aquest dia donar uns diners per fer una cosa i tenir una visió poc profunda, poc integral, poc relligada amb els altres aspectes de la vida? La generositat, allà està. La prova és que tant dona el moment de l'any en el que estiguis, que si tu saps arribar a la persona respon. Tu fes una actuació mediàtica
i diguem una actuació mediàtica en el que es demana a la gent que col·labori i no hagi tingut una bona resposta. Tu diguem una situació d'emergència allà on sigui del món que no hagi tingut una bona resposta. I et podria anar explicant al llarg dels anys, dels últims anys, dels últims mesos i de les últimes setmanes, les persones que m'han arribat inclús al meu despatx demanant-me consells per poder ser més generós. Sempre dic, més o menys el mateix. Primer, la millor manera de ser generós és no deixant de fer el que ja està fent. Si es vol, no ho deixi de fer. Segon, si ha vingut perquè diu que vol fer alguna cosa en Càritas, el que vostè vulgui, però deixin que li posi una condició. Vostè després farà el que vulgui, però no faci alguna cosa en Càritas deixant de fer alguna cosa amb una altra entitat. Perquè la persona pobra és tan important i tan digna la que té una entitat com la que la atén una altra. I escolti, però vostè què fa? Em va explicar tot el que feia amb unes persones sense sostre, allà, pom, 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 i dius, carai, tu, el que arriba a fer aquesta dona. I li dic, escolti, li puc fer una pregunta? Sí, pregunta. Escolti, com es diu aquesta persona? Diu, no ho sé. I vaig dir, miri, li recomano, ja que vostè m'ho demana, li recomano que no canvi res del que està fent. Però què diferent és que jo m'adreci a una persona i que jo et digui, escolta tu, o et digui, Aixa, puc fer alguna cosa per tu? Escolta, a partir d'avui, digui-li a aquesta persona pel seu nom. No basta m'estimar, és necessari que la persona se senti estimada. No he tingut mai a la vida cap moment de que potser no estem rebent dels altres o no hi ha ningú que me comprengui. No sé si hauran sigut dècimes de segon. O més, no? Si en aquell moment dones amb algú que, com aquesta senyora, en comptes de és que jo tinc de fer això, i ho dic així, no dic que ho hagués sigut el cas, tinc de fer això pel pobre, sinó que aquella persona està pensant precisament tinc de fer això per el nom que sigui, persona necessitada. Doncs quan et sents estimat, quan sents que algú t'escolta, moltes vegades l'escoltar algú, això ja és el primer pas. Jordi, això voldria dir que la gent cada vegada, o sigui, està creixent, està madurant en el valor de la generositat? La gent creix. I et diria que el creixement és més a títol individual que no entre tots. És a dir, tots estem creixent i et diré això, inclús el jovent. Els joves sou molt més generosos que el que moltes vegades la societat diu de vosaltres. I sou molt generosos. El que passa que moltes vegades falta la motivació. La generositat, per mi, és donar-te als altres sense esperar res a canvi. L'exemple de la generositat, per mi, el tenim en allò que fan les mares pels fills. Mai esperen res a canvi i sempre desitgen el millor pels seus fills. Molt bé, doncs som al centre Toni Guida, aquí de Nou Barris, de Barcelona, i ens hem explicat que és una xarxa d'intercanvi. Se l'ha relacionat una mica amb els bancs del temps, potser si coneixes. Sí, això és una mera d'evolució, que ja no té el temps com a poder de canvi, però és intercanvi. Hola, bones tardes. I aquí la Paquita, que és la responsable. Què tal? Encantada. Què tal? Baixa millor? Bona tarda.
Bueno, habéis venido a conocer a esa sala de intercambio. Sí, señora. Si os parece, vamos para adentro y hablamos un poquito. Perfecto. Molt bé. Per què es diu Toni Guida, això? Això és una antiga escola, que es diu Toni Guida. I són dos personatges? Són dos personatges d'un cuento de la literatura catalana, si no m'equivoco. No estic molt segura, però tengo entendido que és esto. Tu saps això? No, ho he dit en nom de Toni Guida, jo crec que és un cuento. Molt bé, doncs Paquita, seguim aquest recorregut que estem fent avui amb l'Aixa sobre la generositat i ens ha semblat que l'exemple de xarxa d'intercanvi de coneixements és un bon exemple de generositat dels que ensenyen i també segurament dels que reben, perquè després també deuen donar amb ells i per tant es deu donar un circuit generós, com si diguéssim, no? Sí, sí, sí. Abans que res, però què és aquesta xarxa d'intercanvi de coneixements? Pues bueno, esto es un... Esto es un movimiento que en principio viene de los años, principio de los años 70, uh-huh. Nació en los alrededores de París, y bueno, una maestra empezó a organizar esto debido a una demanda social que tenían, unas necesidades. A partir de ahí se creó un movimiento que se ha hecho internacional, realmente es mundial, o sea, a nivel es brutal, ¿no? La cantidad de países que abarca, y aquí nosotros lo estamos haciendo desde hace 18 años. En principio, la idea es intercambiar ya sea conocimientos, ya sea servicios. Más conocimientos que servicios es lo que nosotros hacemos. Pero no por nada, es simplemente una cuestión de demanda. La gente está menos habituada a pedir servicios. Tú puedes necesitar cualquier tipo de conocimientos para adquirir cualquier cosa. No tienes por qué pensar, ¿me puedo pagar unas clases? No me puedo pagar unas clases. Uh-huh. La idea es que todos tenemos cosas que enseñar, en principio, aunque pensemos a veces que no. Hay personas que llegan aquí y dicen, es que yo no sé qué enseñar, yo no sé nada. Y seguro que tienes sobre tus espaldas un montón de experiencia, de conocimientos y de cosas que no piensas que la gente la puede necesitar. Pero en realidad sí que todos necesitamos cosas y aprender de los demás. Y la idea es esta, es decir, yo te enseño lo que sé, sin ningún problema, sin ningún compromiso, nada más que el de que tú puedas dar a cambio lo que tú sabes o lo que yo necesite o lo que necesite un compañero. Paquita, más o menos la gente que viene, la gente que ve, que participa en estos intercambios, que son, ¿quiénes tienen? Aquí somos unos 400 y algo, 460, 420, oscila porque siempre hay bajas y altas constantemente. De esos 400 y pico, la mitad estamos por encima de los 50 años, uh-huh. y el resto está por debajo, ¿no? Hay mucha más gente mayor, pues no sé si debido a las características del cambio, a que la gente mayor tiene más tiempo uh-huh. disponible, simplemente, uh-huh. y la gente joven pues está más atada con clases, con trabajo, con historias, ¿no? ¿Y la gente es consciente que están haciendo un acto de generosidad? Bueno, yo creo que sí. Sobre todo la gente es consciente de que está haciendo algo, sí, desinteresado y que le apetece mucho hacer. Aquí hay personas que llegan pasando por unos malos momentos personales, a nivel, pues a veces, pues de trabajo, a nivel, pues no sé, de depresiones, y la gente me envía para acá. Y llegan aquí y muchos, tú hablas con ellos luego en las reuniones y te dicen, es que me ha cambiado la vida, totalmente. Es una manera distinta de ver las cosas, es una forma de ver que se pueden hacer muchas cosas sin que tengas que desembolsar un dinero uh-huh. y que se puede tener una relación con la gente del barrio, ¿no? Y yo personalmente no soy de este barrio, pero subo de Prosperitat aquí pues solamente para esto, ¿no? Porque considero que es una cosa que realmente no se paga con dinero. Para mí es muy enriquecedora. Aparte de que es generosidad, pero aparte de eso es que a ti te aporta mucho también. ¿Tú crees que a través de eso, doncs, de la xarxa de intercambio, se está creando como una mera consciencia social, ¿no? De intentar entre todos cambiar, ¿no? La situación del barrio y la situación de la gente que vive aquí, ¿no? Yo creo que sí. Yo creo que sí. El simple hecho de saber que convives cada día con gente de muchísimas culturas, de totalmente diferente. De nacionales distintas, de niveles distintos también. Aquí hay profesores de universidad y hay personas que están barriendo las calles. Quiero decir, de alguna manera
sí que yo creo que sí que ayuda muchísimo y a esto, al tejido social, ¿no? A compartir, a sentirte un poco parte de lo que es la vida del barrio, ¿no? Te sientes un poco como parte de ellos, estás un poco como en la obligación de tener que de alguna manera sentirte implicado. Y yo pienso que sí, que ayuda muchísimo. Bé, això, hem arribat al final del nostre camí d'avui. Hem pensat una mica la generositat i l'hem descobert també una mica aquí. Amb què et quedes? Quina idea nova potser t'ha quedat sobre la generositat? Home, hem viscut la generositat de tres maneres, no? Des de la Mútua de Terrassa, a través de la part de sanitària, no? Com tota la gent que treballa en un hospital, també a través dels petits gestos, no? De cuidar un infant o una persona gran. És una forma de donar-se, de donar el que un sap, el seu coneixement i, per tant, la seva cura. Després hem viscut la generositat a través del món de Càritas, que és també com a través del compartir allò que tenim, no? De ser una mica sensibles als problemes dels altres, pensar doncs, que nosaltres podem aportar coses als altres i tant material com només el fet de tenir en compte l'altra persona, no? de com deia el Jordi, posar un nom, somriure, no? Somriure i posar un nom a una persona. I aquesta tercera experiència aquí amb la xarxa d'intercanvis doncs, ha sigut doncs, entendre doncs, que la Generalitat també és un intercanvi de coneixements, no? Que quan una persona és generosa quan és capaç de donar allò que té. Una cosa que m'agrada moltíssim és que hi hem après durant tot aquest dia ha sigut que ser generós és donar sense esperar res a canvi. Per tant, significa ser molt valent, llançar-se i no tenir por. I també una altra cosa que potser m'ha après avui també és que no naixem siguent generosos, sinó que al llarg de la vida aprenem a ser generosos. I que cal cultivar-lo. I que cal cultivar-lo. Doncs vinga, anem-hi a cultivar-ho.